Aquest mes de juliol hem presentat les propostes de formació de Cristianisme i Justícia per al curs 24-25. Aquest any el tema central serà la crisi d'Europa. Nosaltres hem volgut titular la crisi de les promeses, la crisi de la promesa del progrés, la crisi de la promesa de la teologia, etc. En aquest eix tindrem a persones molt interessants com la Remedios Zafra, que ens farà la lliçó inaugural, i també César Rendueles, Xavi Casanoves i molts altres. A més d'aquest curs principal, que serà l'eix de totes les propostes d'aquest any, també tenim 30 cursos i seminaris més de les àrees social, teològica i d'espiritualitat en 4 modalitats. La modalitat presencial, la modalitat online a través de Zoom, la modalitat online i presencial híbrida, que diem nosaltres, i l'aula virtual a través de la plataforma Moodle. La voluntat nostra és arribar al màxim de persones possibles, tant de Barcelona com d'altres llocs de Catalunya i de la resta d'Espanya. I per això l'any passat ja vam ser més de 700 persones, a veure si aquest any podem arribar a ser 1.000 persones les inscrites en els cursos. Per això us animem a entrar a la pàgina web, a triar i remenar, a preguntar-nos tot allò que vulgueu o que tingueu dubtes i apuntar-vos i a difondre les nostres propostes. Esperem veure'ns el mes de setembre.